Esfera Mundi és un espectacle que està fet en ocasió del 500 aniversari de la primera volta al món i nosaltres ho representem en una esfera que està poblada per 43 trapecistes. Aquestes persones que volen representen les persones que habiten el món. Des de fa 5 anys vam connectar tots els oceans del planeta i es va demostrar que la Terra era rodona. El fet de tots habitar la mateixa esfera fa que obligatòriament siguem col·lectius. Haguem de ser col·lectius, perquè vivim en un mateix barco. Si aquest barco s'enfonsa, si aquest barco va a la deriva, tots hem de remar a la mateixa direcció, o tots hem de treure aigua, o tots hem de fer el mateix. Aquesta és la idea que volem representar amb aquesta espècie d'esfera voladora, que és com un gran vaixell, o és com un planeta. És una peça com una làmpara de llum. Llavors hi ha un nucli, que és com la Terra, que està representat per una persona, per una cantant, solista, es troba sola, vol abraçades, vol amor. I la Terra vol amor, vol que els que vivim amb ell, tots estiguem conscients que estem amb ell i la cuidem, simplement això. La Fora dels Baus va ser creada aquest any fa 40 anys, que vam baixar a Barcelona uns quants de Moià, el Quico Palomar, el Marcelí Antúnez, després aquí vam conèixer la Teresa Puig, jo anava amb el Pere, vivíem tots al carrer que vam agafar, que es deia Art del Teatre, ens vam convertir en uns pocavergonyes de les Rambles, i vam estar 5 anys fent des de passar carrers a el que sigui, qualsevol cosa que ens paguessin, però que poguessin fer el que ens agradava, que era fer música, fer art, fer teatre. Vam aprendre l'ofici i es van graduar allà al costat de l'Art del Teatre, darrere de l'Escola d'Idiomes, hi havia un edifici derrumbat, que ara són els bombers, però abans no sabien què fer-ne, i allà vam omplir de públic, i el que fèiem al carrer, al fer-ho en un lloc especial, un lloc fosc, un lloc estrany, i amb unes accions molt més punitives, molt més fortes, com trencar un cotxe o fer servir el nostre cos jove d'aquell temps, no? El nostre cos, que és el nostre tresor, com si fos un quadre blanc o com si fos un pinzell per pintar, per embadornar-se, i d'aquí va sortir Accions, i d'Accions va ser que es vam transformar en un grup de culte, vam anar a tots els continents, i aquí va començar la llegenda de la Fora dels Baus. Ens agrada sempre, com a resum, no ser molt anarquistes, ser com cadascú dirigint-se molts directors alhora, o sigui, no acceptar només una dictadura de ningú, i per altra banda també ens ha agradat molt el fet de col·lectius, no? De ser molt col·lectius i acceptar nous reptes, saps? Això com estàvem tan bé aquí i teníem una casa de confort, no? I buscar arriesgar.